Més enllà, el jove Cipriano es va sumar a la lluita obrera i popular que reivindicava els drets de la classe treballadora, però també les llibertats, una república popular i federal, l'enderrocament de la dictadura feixista del capitalisme. I ho va fer ingressant a les files del Partit Comunista d'Espanya, una organització que era el pal de paller de la plataforma de combat antifeixista més àmplia anomenada FRAP, Frente Revolucionario y Antifascista Patriótico, que en aquells anys va lluitar obertament i per tots els mitjans contra el règim franquista. Aquí cal recordar que en els darrers 5 afusellaments per la dictadura franquista, el 27 de setembre de 1975, al costat de Joan Paredes Chiqui i Ángel Otaegui de ETA, foren executats 3 membres del FRAP, José Humberto Baena, José Luis Sánchez i Ramón García. I fou l'activitat clandestina de Martos, a les files del Partit Comunista, Marxista-Leninista i el FRAP, fent tasques d'agitació i propaganda a Reus i comarca, que el va dur al quarter de la Guàrdia Civil i a una terrible mort. En poques paraules, el triple compromís antifeixista, republicà i socialista de Cipriano Martos a favor de les llibertats col·lectives i personals el van convertir en una víctima de la dictadura, i això no ho hem d'oblidar mai. Ben al contrari, en l'actual context de vulneració dels drets humans i de les llibertats i de ressorgiment, si hi havien marxat mai, del feixisme i de l'espanyolisme més excloent, però també de creixement de la consciència republicana, hem de reivindicar sense por i tantes vegades com calgui, com a acte de justícia històrica i democràtica, la figura de Martos al costat de la de Salvador i Puig Antic, la de Guillem Agulló i la de totes les víctimes del feixisme. Cipriano Martos ha esdevingut un símbol de dignitat i lluita antifeixistes, que en recorda el veritable rostre dictatorial i autoritari del règim franquista, tots i els intents per blanquejar-lo, i la gran fal·làcia i parany amb el seu pacte de silenci que van representar la mal anomenada transició democràtica i l'establiment del règim monàrquic del 78. Cipriano Martos, ni oblit ni perdó, som república, som antifeixistes! República!